Avui vaig a reportera Tribulet, estic molt malalta. Però hi havia aquesta gent. Aviam, criatures, us haig d'explicar una cosa del camí de Ronda. Jo tenia 15 o 16 anys i amb la família, les dues primeres setmanes, després de molts anys de sacrificis de no tenir vacances, es passaven a una fonda de Llafranc. Llavors anaven en cotxe al Golfet. I jo no. Jo anava a peu per aquest camí de Ronda tan preciós. 45 minuts anada, 45 minuts tornada. I per què, direu? Bueno, una cosa que em vaig inventar, perquè d'aquesta manera no m'havia d'estar tanta estona a la platja, amb el vestit de bany. Jo tenia un lleuger sobrepès, no era obesa, però no era perfecta. I això, al meu entorn, ho valorava molt. Havia de ser no només treure 10 amb tot, que això sí, sinó a més tenir una figura perfecta. I aquest record de la Costa Brava, del Camí de Ronda, va unit aquests anys tan tristos a la meva vida. Ara me'n recordo que els dies que plovia tenia una alegria perquè no anàvem al Golfet, tu, i em llibrava de fer això. Una manera més de veure el món d'una forma i que el món va d'una altra, saps? Seu la feien per dues coses. Una, perquè ja hi ha una sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya que diu que hi ha part dels murs que són més alts del que haurien de ser i han de caure a terra, i que hi ha tres llicències d'obres que són il·legals, que es van donar, i que també això s'ha d'arreglar. I després, perquè s'havia pactat que passaria el camí de Ronda pel Golfet, per la platja del Golfet, i això no s'ha dut a terme. O sigui, es reivindica també que continua el camí de Ronda, que ara s'acaba el Golfet. Quina pena, oi, que una cosa tan maca també porti tanta tristor, no? Com una rosa i les espines.